Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. Benvinguts a un nou programa de Bàsquet Blaugrana a Debat. És el programa número 11, que va des del 24 de novembre a l'1 de desembre. Hem d'estar físicament millor en els dos costats de la pista perquè a vegades ens fallen les cames. Ho diu el nou entrenador Xavi Pasqual. I comencem doncs aquest programa. Salt! Bé, en primer lloc donar-vos les gràcies per la vostra atenció i la vostra fidelitat i també faig ressò d'alguns comentaris dient-me que la setmana passada havíem sortit el dimarts. Bé, a vegades per qüestions tècniques doncs s'ha de fer això, sortir quan es pot i més quan el Barça no juga en aquell dimarts. Dit això, doncs començo d'avui i dient que no s'ha complert aquella dita que entrenador nou, victòria segura, com passa habitualment. Amb Xavier Pasqual, doncs això no s'ha complert. El Barça va perdre amb l'Efes, però el Catalunya només va perdre per un punt. El més important són les sensacions i aquest equip de Pasqual, lògicament, doncs està funcionant millor, sobretot en defensa. Sembla que ja s'ha passat aquella època de Peñarroya, que s'encaixaven gairebé 90 punts per partit. Ara, amb aquests dos partits, només se n'han encaixat 61 i 74, o sigui, anem bé. El partit de l'Efes, doncs, s'ha de dir que només que el Barça va perdre per un sol punt, tot i que siguem justos, hem de dir que l'Efes va jugar amb 4 o 5 baixes, entre elles les més importants, la de Larkin, que sempre que juga contra el Barça acostuma a marcar-nos la tarda, oi? Què en podem dir d'aquell partit? Doncs home, que la primera part, doncs els dos primers quarts van estar molt bé, en defensa, tothom va baixar el cul, com es diu vulgarment, oi? I hi va haver una defensa individual, a diferència dels altres partits, en Peñarroya, que eren de canvis, es va jugar bé l'1 contra 1, el 2 contra 1, el pick and roll, en atac també es van obrir espais, i en definitiva va ser una bona exhibició a la primera part. A la segona, al tercer quart, doncs van tornar els fantasmes i va tornar el Barça sempre. Van fallar els triples i el Barça doncs, va baixar el ritme i es va deixar anar i l'Efes va aconseguir una diferència prou important que el Barça doncs, no va poder eixugar a l'últim quart. Bé, va poder eixugar sí, però s'arriba a l'últim moment amb un punt de diferència i un àrbitre doncs, es treu de la màniga un personal de Vesely, 2 tirs lliures a favor de l'equip turc i cap a casa tothom. Bé, victòria doncs, de l'equip local, que esperava la Turquia. A més, 30 tirs lliures contra el Barça i només 11 contra l'Efes. Bé, quan se juga a Turquia ja sabem que poden passar aquestes coses. En resum d'aquest partit, podem dir que Vesely ens va agradar molt. Individualment sembla que ha recuperat aquell tiret que tenia de 4 o 5 metres, que això és molt important. En canvi, les figures destacades no van tenir el seu dia. Entre ells, Senkeria, que crec que va ser el pitjor partit des que ha jugat al Barça. Pasqual va donar oportunitat a tothom, encara que sigui a comptagotes. Per exemple, el Fol, que va jugar i va fer 2 o 3 minuts, va fer un 2+1 i un tap, imagineu-vos. Norris, 4 o 5 minuts, però en definitiva, a l'hora de la veritat, les castanyes la van jugar amb l'equip bo, que és l'equip dels prejubilats. Sempre hi ha Pasqual, juga inicialment amb aquest equip, i el sisè home doncs, és l'Apro, que encara ha d'anar agafant la forma. Ahir van jugar a Canàries el partit de Lliga Espanyola i el Barça va guanyar per 11 punts. Bé, la veritat és que el partit va ser bastant igualat, excepte els últims minuts finals en què el Barça doncs, va mostrar la seva superioritat. I això ja és bo perquè s'havia de guanyar tant sí com no. Què va passar? Doncs el de sempre, que el Barça va jugar en defensa, va millorar molt bé i va lligar en curt tots els alers i els tiradors canaris. Però a la segona part no hi havia manera que el Barça marqués en situacions fàcils, no? Amb safates, i aquests grans jugadors fallaven moltes coses, així de senzilles, no? Doncs què passa? Doncs com diu Pasqual, fallen les cames. I home, doncs no podem demanar gran cosa més en aquests jugadors compartint 2 lligues
tan difícils com són l'espanyola i l'europea. En resum, el que s'ha mostrat aquí és, primer, que Pasqual no es casa amb ningú, que vol fer un equip plenament defensiu, que quan hi ha errors penalitza sigui qui sigui, bé sigui Sato, bé sigui Panther, bé sigui Billy, bé sigui Claiborne. Claiborne, doncs, en el primer partit, doncs, a Efes, en els últims minuts no va jugar. I ahir a les Canàries no va tenir un gran partit, si bé en el final va tenir l'encert de conduir el Barça cap a la victòria. Vol dir això, doncs, repeteixo un cop més, que la filosofia del nou entrenador doncs, és clara i rotunda. Qui no defensi no jugarà. Amb tot, tornem a dir que aquest equip ja veiem els efectes de sempre. Un equip de prejubilats, oi? Entre 3 i 34 anys de mitjana, no és estrany que ens fallin les cames. És un equip que sobretot no té la segona unitat. Ara veiem que amb el nou entrenador, a part d'aquests i l'Apro, que podríem dir que de moment és el sisè home, doncs Parran segurament podrà tenir la seva oportunitat i Keil, perquè són dos jugadors defensius, oi? Però la resta sembla que quedin a les capses. De Billy Hernán Gómez ja no cal dir res més, ja s'ha dit tot. Brizuela doncs s'ho ha d'espavilar perquè si no defensa doncs no podrà jugar. Norris, doncs bé, ja no juga a la Lliga Endesa perquè només poden jugar 2 extracomunitaris. Fol pràcticament no existeix i Marcos sembla que ara serà el gran damnificat. Aquest és el problema del Barça, que no tenim segona unitat i tampoc tenim un ròster, com es diu ara, una plantilla àmplia que pugui tenir uns 7 jugadors a competir molt. Per tant, són els defectes estructurals del Barça. Aquest nou entrenador pot fer moltes coses, però hi ha coses que no es poden canviar. Bé, pel que fa al calendari, doncs aquest dimecres tenim un partit en teoria fàcil a l'Eurolliga contra el Villeurbanne, que és l'últim equip del campionat, és l'equip també que ha marcat menys punts i que ja ha anunciat que l'any que ve no jugarà l'Eurolliga. I per què no jugarà l'Eurolliga? Doncs per fair play, però no perquè sobrepassi els sous, sinó perquè sembla que fins i tot els jugadors no cobren el mínim establert. Sigui com sigui, ha de servir perquè el Barça aconsegueixi una victòria que serà important en el debut de Pasqual a casa contra aquest Villeurbanne. Aquesta setmana no hi ha partit europeu el divendres i tampoc el diumenge tindrem Lliga Espanyola perquè hi ha les famoses finestres. Us en recordeu? Aquestes finestres de la FIBA que ha de jugar pel Campionat Mundial. Aquí amb nosaltres, doncs, aquesta vegada, Espanya jugarà també a Tenerife contra Geòrgia. Amb Geòrgia jugarà Senghelia, que fins ara sembla que és el millor jugador que tenim al Barça, malgrat algun partit que no ha fet bé, i per primera vegada doncs, no participa cap jugador de l'equip blaugrana, ni Billy, ni Brizuela, ni Parra. O sigui que Pasqual esperem que pugui treballar una mica amb aquests jugadors. Per tant, aquest partit de diumenge a Tenerife, de classificació, Geòrgia-Espanya, només hi haurà un blaugrana en lloc, que serà Senghelia, i per tant jo sempre vaig a favor de l'equip que té més jugadors barcelonistes. Per tant, Geòrgia, que tinguis molta sort. Hem de mirar una mica les classificacions i veiem que a la Lliga Europea doncs, no anem tan malament. El primer és el Hapoel, amb 9 victòries, aquest Hapoel de Mísic, i que aquí han abocat els diners, llavors diran que els diners no són importants, un equip que acaba de pujar, per dir-ho que s'ha integrat a l'Eurolliga i que el primer any doncs, ja va endavant perquè s'hi han gastat una autèntica fortuna. Al Barça anem als novens, que tampoc està tan malament, amb 7 victòries i 5 derrotes, juntament empatats amb el València. Per darrere nostre hi ha el Madrid, sí, que el Madrid té 55 milions i nosaltres a més en tenim gairebé 29. I el Baskonia ocupa la 17a posició amb 4 victòries i 7 derrotes. O sigui que el Baskonia haurà de treballar molt si vol pujar i tirar endavant. Pel que fa a la Lliga ACB, després d'aquesta victòria, a Canàries entrem, en teoria, en els 8 primers que donen accés a la Copa del Rei, encara que la Lliga és llarga, però era un partit molt important ahir que s'havia de guanyar. Al cap de la classificació hi ha el València i el Madrid, amb 7 victòries i 1 derrotes, i nosaltres estem en 7a posició amb 4 victòries i amb 4 derrotes.
Tots els equips aquests que juguen a lligues europees tenen unes grans dificultats d'enfrontar les seves pròpies lligues, sobretot les lligues dites nacionals, en aquest cas la Lliga Espanyola, perquè és la més poderosa d'Europa. I veiem que hi ha resultats sorprenents. El València, que va perdre a Granada fa 2 jornades, el Madrid, que té moltes dificultats per guanyar en els partits de casa, i el Barça, com diem, una de freda i una de calenta, no? I hi ha grans equips, a més del Madrid i el València, que estan també el Joventut està amunt, un sorprenent a Múrcia, sembla que Unicaja i Canàries han baixat una mica, però el Tenerife també es manté, bones actuacions del Breogán i de Lleida, i en definitiva doncs, el Barça tindrà moltes dificultats per classificar-se entre els 8 primers, pel que diem, perquè falten cames fresques, no hi ha segona unitat i tenim una plantilla curta. L'entrenador pot canviar moltes coses, ja ho està fent, esperem que el Barça sigui competitiu, però el que no pot fer aquest entrenador ni cap és fer miracles. Bé, també abans d'acabar, com dic, aquesta setmana només tenim el partit europeu del Birban, no hi ha Lliga Espanyola, aquest diumenge festa, per tant, els pròxims partits seran la setmana entrant contra l'Estrella Roja, el que està tenint una gran temporada, serà fora, i l'altre diumenge a casa contra l'Andorra. La gent, lògicament, està preocupada a veure què passa amb aquest Palau Blaugrana, que a veure si alguna hora s'arriba a construir, no? Jo estic també investigant una cosa i una altra. Sembla que, bé, el propòsit hi és, però fins que no s'acabi tot el camp de futbol, la coberta i tots els accessoris, aquí no es mourà peça, no hi haurà la primera pedra. Ho hem de tenir ben clar. Ara aquest nou Palau, si s'arriba a projectar com és, tindrà 16.000 espectadors, hi haurà també un Palau petit de 3 o 4.000 espectadors, una pista de gel i aquest gran palau serà hàbil també per concerts, els socis tindran descomptes, hi haurà una gran amplitud, les taquilles també seran maques, hi haurà també més espai per la premsa i també lloc pels VIPs, aquests seients que es cotitzen a preu d'or i també d'alguna manera s'ha d'amortitzar. Bé, això és el que ha de passar amb aquest Palau Blaugrana, que esperem que el puguem veure alguna vegada, no? Perquè, com diem en català, no es pot dir blanc fins que sigui el sac i ben lligat. I tractant-se del Barça, podríem dir que estigui ben pagat. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció. Aquesta setmana, doncs, tranquils, donar suport al nostre equip en el partit del Villarban i a dir avui, demà i sempre, força Barça, endavant! I si pot ser, diguem-ho sempre amb un somriure. Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.